Hola, en este vídeo anem a veure com es fa per fer una pàgina nova. Només cal clicar sobre aquesta icona i el sistema ens crearà de forma automàtica una nova pàgina. Per tal de crear-la només necessitem posar-hi un nom, el sistema ens fa de forma automàtica la seva adreça URL, seleccionar quina plantilla volem escollir, en aquest cas serà la plantilla de pàgina web, n'hi ha d'altres, però per al nostre ús en aquesta de moment és suficient, i també tenim l'opció de posar la pàgina com a subpàgina d'una pàgina diferent. De moment no escollim aquesta opció per tal de simplificar-ho i si de cas ho veuríem més endavant. Resumint, simplement posant el nom de la pàgina, assegurant-nos de que fem una pàgina web de plantilla i fem clic a crear. Normalment, quan fem una pàgina web nova, ja se'ns posa l'editor en mode activat per a posar-hi contingut i ja podríem començar a escriure en acabar desar. És important remarcar que dins de la barra lateral esquerra la segona pàgina ja ens apareix de forma automàtica en el menú. El sistema ho fa de forma automàtica i per ordre alfabètic. Així doncs, després d'escriure, desaríem. I de forma anàloga passaria el mateix si en volguéssim fer una de tercera. Hauríem de clicar novament sobre la icona de pàgina més i el sistema ens crearia una pàgina nova. Novament, caldria posar un nom a la pàgina, l'adreça URL el sistema li assigna de forma automàtica, assegurar-nos que fem l'opció de pàgina web i sense tocar res més, directament fer crear. Novament ja tenim la pàgina tercera activada i en mode escritura, per tal que hi escrivim el contingut. També apareix ordenada dins la barra lateral de forma seguint el criteri alfabètic i quan ho tinguem escrit, el que volem afegir, desarem. Finalment, l'ordenació del menú lateral esquerre, com hem dit, és alfabètica i ja veurem en altres vídeos com es pot modificar per tal de governar el menú segons les nostres necessitats. De moment, això és tot.